Dos representants del Pacte Nacional pel Referèndum, Joan Ignasi Elena i Francesc de Dalmases, reclamen un pas ferm a favor del dret a decidir. Ho han fet a Badalona i davant de 200 persones al Centre Cívic de la Salut durant la celebració de la presentació pública del Pacte Local pel Referèndum. Un acte que ha servit per presentar i constituir aquest primer acord local, que ja compta amb prop d'una setantena d'entitats adherides. L'alcaldessa Dolors Sabater, la diputada de la CUP Mireia Bolla, regidors badalonins i representants de Santa Coloma i Sant Adrià s'han aplegat en un acte en el qual no ha faltat l'exalcaldessa i presidenta del Pacte Local, Maite Arquer, i representants de desenes d'entitats de tota la ciutat. Joan Ignasi Elena i Francesc de Dalmases han obert l'acte reivindicant la importància de fer un pas endavant decididament a favor del dret a decidir. Elena considera que Badalona necessitava un moviment com el Pacte Local perquè la majoria de la població veiés representada la seva veu, quelcom que diu no sempre ha passat. I també és bo que sobre Badalona s'ha parlat molt i hi ha hagut a vegades veus que no han expressat clarament quina és l'opinió majoritària de la gent de la ciutat. És bo que les forces polítiques i socials de Badalona s'organitzin i per dir, nois, nosaltres pensem això. La majoria de la gent de Badalona es va demostrar el 9N i s'ha demostrat a les eleccions, pensem això. Pensem que sí, que el problema i el conflicte que viu Catalunya es resol votant. Dalmases, per la seva part, creu que Badalona ha fet un gir els darrers anys i ha aconseguit col·locar-se de manera positiva al panorama polític català. Jo penso que Badalona darrerament és notícia per qüestions molt positives, totes elles d'aprofundiment democràtic, és a dir, construir o anticipar una república també vol dir crear municipis que situïn les persones, que situïn la societat al centre de les preocupacions de les autoritats. Tots dos han reivindicat que precisament aquest dijous, i només 24 hores després d'obrir la seva pàgina web, el Pacte Nacional pel Referèndum havia aconseguit sumar 50.000 adhesions. Pel que fa a Badalona, fons del Pacte Local enalteixen que en només una setmana ja són 65 les entitats adherides a favor del referèndum, mentre que el Pacte Local pel Dret a Decidir va congregar a 70 associacions en tot el temps que va estar vigent. Com dèiem, prop d'una setantena d'entitats de Badalona ja s'hi han adherit. Tenim entitats de tot tipus i de diferents sensibilitats. Quines en trobem? Doncs sí, entre elles, per exemple, hi trobem algunes de l'àmbit esportiu, com per exemple el Club Natació Badalona o també el Centre Excursionista, que normalment no els agrada barrejar l'esport amb la política, però que afirmen que aquest pacte va més enllà de la política. També trobem, per exemple, la Comissió de Festes o bé també el grup de dones Anastàsies de Badalona. Dels primers en sumar-s'hi va ser la Federació d'Associacions de Veïns, que de fet van participar en la presentació als mitjans de comunicació d'aquest pacte local pel referèndum. Doncs sí, aquest dimecres l'entitat ratificava la seva adhesió, tot i haver rebut crítiques des d'alguns barris per no haver-los consultat sobre aquesta qüestió. El seu president, Sigfrid Ramos, ha manifestat que ho van fer perquè els veïns han de poder expressar-se lliurement i sense por a través del vot. Ramos creu que no s'hauria de debatre si s'ha de votar o no, sinó si Catalunya ha de ser un estat independent. L'escoltem. El nostre pensament és molt senzill, és molt simple i afecta els pilars de la democràcia, que són que el veí i la veïna pugui elevar la seva veu d'una forma democràtica sobre allò que és d'interès. I en aquest cas és d'interès saber si vol o no decidir el seu futur i el país que vol. És tan senzill com això. I això està dins de l'ADN del moviment veïnal. Precisament, com deien, gràcies a aquest pacte local acordat, Badalona ha estat posada com a exemple. Ho van fer el diputat de Junts pel Sí, Eduardo Reyes, i l'exdiputat de la CUP, Antonio Baños, aquest dilluns al Teatre del Círcul. Doncs sí, era un acte convocat per l'Assemblea Nacional Catalana i en ell els ponents van qualificar de simbòlic que Badalona fos el primer gran municipi adherit i celebraven que la ciutat hagi guanyat protagonisme polític en els darrers 2 anys. Durant la xerrada van afirmar que el procés sobiranista de Catalunya es troba en el moment més important i el referèndum, sigui pactat o no, ja no pot fer marxa enrere. Tant Baños com també Reyes van assegurar que des del Parlament cal explotar fins al final la possible via del referèndum pactat amb Madrid
Madrid, però admeten que es tracta d'un escenari bastant improbable. Critiquen la posició immòbil del govern del PP i avisen que si no és per la via pactada, el camí serà un altre. En qualsevol cas, consideren que ara és un moment clau, que ja s'ha fet la major part del recorregut i que resta la part més important. Escoltem en aquest cas què van dir sobre la ciutat, sobre Badalona. Badalona és la capital provisional de la República, no? Perquè precisament pel canvi de govern, per la capacitat de reunir esquerres amb sensibilitats diferents i fer una feina plegats, per la possibilitat d'inventar una ciutat, no? I de reinventar el que tothom entenia que era una ciutat metropolitana, és a dir, la perifèria de la capital, i convertir-la en una ciutat en si mateixa, no? Jo crec que això és el gran... La gent diu el gran experiment de Badalona, jo crec que ja és la gran realitat de Badalona, no? La presentació en societat del pacte local pel referèndum coincideix en la mateixa setmana de la proposta del govern de mans de la vicepresidenta Soraya Sáenz de Santamaría de buscar un interlocutor fora de Catalunya per acabar amb el procés sobiranista. Emma. Doncs sí, la voluntat del govern de Mariano Rajoy és pactar amb els municipis, és a dir, amb els ajuntaments, ja que les converses amb l'administració catalana estan bloquejades, afirmen, pel referèndum pactat. Aquesta proposta, però, ja ha rebut la resposta d'alguns alcaldes catalans, entre ells Dolors Sabater o Núria Parlon, en un acte precisament a Madrid, Emma, sobre el lideratge de la dona. Les alcaldesses de Badalona, Santa Coloma i Sant Vicenç dels Horts, entre d'altres, han rebutjat aquesta proposta. Doncs sí, Dolors Sabater ha qualificat aquesta proposta del govern espanyol de perversitat. Ha recordat que l'executiu de Mariano Rajoy menysté el municipalisme i també lamenta que ara vulgui fer una utilització dels ajuntaments per defugir les seves responsabilitats. Parlon, per la seva banda, l'alcaldessa de Santa Coloma de Gramenet, ha afirmat que el problema s'ha de resoldre en un marc bilateral, segons diu, fins ara que no s'ha produït aquesta possibilitat.